Va ser que s'ho li agafes, tu, Ens hem liat. Bueno, doncs aquest és un formatge que es diu el llaridatge, doncs és guai que els pugueu tastar i comparar. 3 o 4 de formatgeries que envelleixin els seus formatges en cova. De fet, ells fins tenen una cova. Això també crec que... Xerino, el full. Mig o què? De moment el que han fet és agafar les varietats. És que aquí estan super... Aquí hi ha... Romàntic, l'altre era molt més romàntic, no? Allò, una olor com a flors i del pollastre, calcària. Clar, és que això no és... Tots tenim el aquest I ara ho volem ja. fan servir molta més... Parlar del seu germà. Perquè no es venen